En principi, qualsevol de nosaltres pot patir un ictus. L'ictus no té edat. Si bé, s'incrementa el risc a mesura que s'incrementa l'edat perquè s'acumulen els factors de risc cardiovascular. Però tant homes com dones poden patir un ictus. L'ictus és molt freqüent, és la primera causa de mortalitat a la dona, és la segona causa de mortalitat a l'home. 1,5 milió de persones pateixen un ictus cada any a Europa. 13.000 catalans pateixen un ictus cada any. O sigui, és una malaltia no només molt prevalent, sinó també una malaltia molt freqüent i que afecta la qualitat de vida de les persones. Hi ha uns factors de risc molt definits, hi ha els que es diuen factors no modificables, com pot ser l'edat, no? A mesura que s'incrementa l'edat, el risc d'ictus també s'incrementa, i factors modificables, no? De fet, el 80% dels factors de risc són modificables, és a dir, es poden prevenir. Un ictus es pot prevenir si controlem aquests factors de risc modificables, com ara la hipertensió arterial, la diabetes, l'obesitat, el colesterol alt, la manca d'activitat física, és a dir, el sedentarisme, són factors de risc, el tabaquisme, són factors de risc cardiovascular que cal controlar si volem prevenir un ictus. Un cop passada la fase aguda, els pacients ingressen a la unitat d'ictus, on rebran tot un conjunt de mesures, de cures, i inicien precoçment un tractament rehabilitador per millorar la qualitat funcional. Després els malalts o passen a un centre de rehabilitació, o si queden bé, poden anar a casa a un sistema de rehabilitació domiciliària. Fem un seguiment molt estret, conjuntament amb l'atenció primària, treballem amb el procés ictus, que diem així, no s'acaba a la fase aguda, sinó que continua un cop el pacient és donat d'alta. Perquè de vegades hi ha tot un conjunt de necessitats i problemes que apareixen un cop el pacient arriba a casa, no? Que com ara és una nova situació funcional, hi ha gent que viu sola, no? has de teixir un altre cop el teu teixit social, no? Tens problemes de reincorporació laboral, perquè pot ser que l'ictus ha afectat una funció que era fonamental per la teva feina, i per això és molt important treballar tots els professionals d'una forma coordinada.